Tarragona avança o tira enrere. Jo els darrers mesos hi he pensat molt. I per saber si Tarragona avança o tira enrere, he buscat models. Models de ciutats que van bé, que prosperen, i models de ciutats que al contrari davallen. I com que la bibliografia al respecte es porta a ciutats americanes, que és on hi ha més coses escrita, he de buscar models que són gairebé perfectes. Us parlaré d'un model de ciutat. Ciutat americana que es diu Portland. Portland està a l'estat d'Oregon. Portland és una ciutat que ja fa unes dècades es van plantejar els seus problemes des d'una visió estratègica. Portland va pensar en fer de la seva indústria una indústria mediambientalment sana, indústria verda. Portland va decidir, a diferència de la resta de ciutats nord-americanes, que els cotxes no havien d'envair tot, que no hi havia d'haver només grans vies per cotxes, sinó que Portland es va decidir a preservar el centre de la ciutat, limitant la circulació dels cotxes i fer l'amable per vianants i per bicicletes. I va limitar extraordinàriament el seu creixement en extensió. No calia. Per què? Això, evidentment, va portar conflictes amb propietaris, amb promotors, però Portland no va voler créixer a l'ample. I va fer una cosa molt important, determinant. Portland va pensar que la ciutadania tenia que tenir veu a la governança de la ciutat. Una ciutadania que va participar i va tenir molta cura en què les minories ètniques tinguessin participació en el govern de la ciutat. Tenim, de l'altra banda, una ciutat que ho tenia tot, absolutament tot. La capital mundial de l'automòbil. La ciutat que es va crear en grans edificis colossals, teatres meravellosos, fins a anomenar-se la París nord-americana. És Detroit. Però Detroit no va saber adaptar la seva indústria al canvi. Detroit no va pensar que el centre de la ciutat és per la gent i es va extendre. El resultat és que Detroit és una ciutat amb una violència ètnica considerable. Tenim, doncs, una ciutat que pensa en estratègia de ciutat i que actualment Portland és una ciutat amb molts centres cívics, culturals i vida al carrer. Ciutat sana, pròspera. Al contrari, Detroit, que ho tenia tot, és la primera ciutat nord-americana que va entrar en fallida. La fórmula que surt d'això és que hi ha dos elements a conjugar. Un, tenir recursos i saber aprofitar-los, i l'altre, adaptar-te als canvis científics, tecnològics, però també socials. Si fem aquest quadrant, amb aquests dos eixos, tindrem un quadrant de la prosperitat, que és Portland, un quadrant de la decadència, i ens queden dos quadrants més. Tenim aquest quadrant d'aquelles ciutats que sí que tenen recursos, però que no es modernitzen. Heu sentit mai aquelles ciutats que en diuen és que aquesta ciutat no sap aprofitar les seves potencialitats? Heu sentit mai dir això de Tarragona? És que Tarragona no ho sap. Estem parlant d'això, ciutats indolents, amb poca vida. Hi ha també aquelles ciutats que fan apostes modernes, però que ho fan per mimetisme, copiant altres models, fent el que fan altres llocs, però no ho fan a través d'allò que són forts. Són ciutats desconcertades. Jo ara us vull fer una pregunta a vosaltres, que m'agradaria que contestéssiu amb sinceritat. Tarragona la veieu ara mateix com una ciutat pròspera, indolent, decadent o desconcertada? La pregunta, evidentment, era retòrica. Però és cert que pensava que la majoria de persones posaríeu aquí a Tarragona. I avui volem parlar d'això. Avui no faré jo una relació de punts programàtics, perquè de programa ja en parlarem quan toqui. Avui parlem d'una altra cosa, de visió de ciutat, d'ambició, de cap on la volem portar. Perquè tots tenim molt clar que volem que Tarragona sigui una ciutat pròspera. Comencem. Valors republicans. Una ciutat s'ha de governar amb els valors republicans, valors d'honestedat. Honestedat vol dir
que el ciutadà ha de poder confiar en el seu representant. I per fer això, primer, el representant s'ha d'haver guanyat la confiança del ciutadà. Valor de la transparència. Hem de tenir ajuntaments amb les portes de vidre, amb les parets de vidre, que es pugui saber exactament el que passa dintre. La transparència és el principal antídot contra la corrupció. I jo no diré que Tarragona sigui corrupta, no ho dic. El que sí que dic, perquè és subjectiu, és que amb tots els tests de transparència Tarragona treu molt mala nota i això ho hem de canviar. I el principi és del bon govern, el principi és de l'eficàcia, de l'eficiència. És important un ajuntament que funcioni, que doni resposta a les necessitats dels ciutadans. Perquè quan algú demana una llicència o demana qualsevol servei, darrere d'això hi ha una necessitat o hi ha una il·lusió personal. Hem de respondre. No pot ser que al moment de l'internet de les coses, de la Big Data, a Tarragona seguim treballant encara amb piles d'expedients i encara pitjor, que segueixi havent interferència dels polítics en com se gestionen aquests expedients. Hem de retirar la mà dels polítics de l'administració, de la gestió, de la pura gestió. I ens cal, com he dit, eficiència. Hem de saber utilitzar els recursos públics millor del que faríem servir amb els propis. A Tarragona tenim una llarga llista de memorials d'ineficiència. Tenim un pàrquing que ha costat 30 milions i està tancat. Tenim un jardí vertical que costa una animalada mantenir-lo, que va adossat amb una pantalla enorme que resulta que perquè les herbes fan humitat la pantalla està espatllada i aporta així molt de temps. I tenim coses com un projecte absolutament increïble que era la gestió de l'anella mediterrània, de les infraestructures esportives a mans de Santa Gadea. Una gestió que ens havia de costar 2,5 milions d'euros als tarragonins durant 40 anys i que, sort nostra, jo dic així, sort nostra, de les nostres al·legacions ho vam poder aturar. Hem de treballar, evidentment, amb uns altres valors, amb valors moderns, perquè no és igual treballar amb valors que sense valors. La ciutat necessita valors i els valors es fan servir per tot. Si vols portar el rumb d'una ciutat, necessites valors. Quan la Carme Lleida està davant de la PA, ho fa amb valors. Quan Josep Maria Andreu està davant del Nàstic, ho està fent amb valors. Ho està fent també la Rosa Maria a l'Òmnium. Necessitem valors per portar la ciutat. I jo estic convençut que no hi ha millors valors que els valors republicans per governar Tarragona. Continuem. Hem parlat de valors republicans i quin valor hi ha més republicà que la participació. La participació està amb els valors de la república, amb el seu ADN. I abans ha fet una referència, la Joana Saragossa, molt maca, una referència a la democràcia hel·lenística. Aquí hi ha democràcia de l'intercanvi de societats, d'intercanvi d'idees, de religions, de cultures. Aquesta és la nostra societat actual. És aquesta la democràcia que volem, la participació activa, creativa de tothom a la nostra ciutat. Mireu, totes les ciutats de certa dimensió tenen canals de participació estable entre l'Ajuntament i els ciutadans, entre l'Ajuntament i les entitats veïnals. I vosaltres us podeu creure que a Tarragona no hi ha ni un sol canal formal de relació que segui en una taula Ajuntament i entitats veïnals. No existeix, no existeix. I això ho canviarem. Ho canviarem a través dels consells de districte. Els consells de districte seran l'agrupació de barris perquè tinguin suficient múscul cívic i suficient diversitat funcional per poder interlocutar amb força davant de l'Ajuntament. Els consells cívics estaran formats per totes les entitats veïnals, associacions de veïns, però a més per representacions, les entitats de comerciants, de gent gran, d'entitats esportives, culturals, juvenils, de tothom que vulgui aportar per la ciutat. Això canviarà absolutament la relació entre l'Ajuntament i les entitats, i els ciutadans. Per què? Perquè l'Ajuntament es veurà obligat de manera permanent i regular a seure,
a escoltar i a donar resposta d'aquelles necessitats que té la gent. I això és un guany per tothom. És un guany per les entitats, perquè vosaltres podeu pensar que qualsevol ciutadà que s'adreci a una entitat perquè té un problema sap que això tindrà un recorregut, sap que hi haurà ajuntament que haurà de donar resposta, perquè hi haurà unes actes, uns acords, i això s'haurà de portar a comissions i a plens, i agradi o no agradi, hi haurà una resposta. I guanya molt la ciutat, perquè la ciutat té activada tota la ciutadania amb la defensa d'allò que és propi. Qui millor que els veïns per saber què necessita cada barri, qui millor per saber quins problemes hi ha de convivència, de delinqüència, de problemes d'incivisme, de necessitats de mobilitat. I qui millor que la gent dels barris per poder dir quines necessitats hi ha educatives o culturals. Aquí tothom hi guanya. I el que explico, i que sembla molt estranya a Tarragona, és una cosa que ja fa dècades passa en altres llocs. Ciutats semblants, Terrassa, Sabadell, Manresa. Només cal que entreu a la pàgina web, al portal de l'Ajuntament, i veureu les actes, els acords, i veureu com cada 3 mesos senten a seure, parlen i hi ha conseqüències. Això és el que volem per Tarragona. Volem una Tarragona empoderada, volem que la gent tingui veu, volem que la gent es faci seva a la ciutat. I ho farem a través dels consells de districte, perquè volem que la gent de Tarragona sigui la veritable ama i senyora de la seva ciutat. Continuem. Treball. La veritat és que em penso que si sóc alcalde no pot haver mai cap cosa que em tregui més la son que el treball de la gent. Darrere del treball hi ha il·lusions personals, hi ha necessitats, hi ha projectes de vida. I quan parlem de treball hem de ser molt seriosos, molt rigorosos. Hem de pensar en quina ciutat estem. Tarragona, entre els anys 60 i 80, va triplicar la seva població. La va triplicar gairebé. I la va triplicar de mà de la indústria. Llavors, quan jo sento a vegades que hi ha determinats candidats d'abans i d'ara que es preparen per la Tarragona postindustrial com si fos un objectiu a aconseguir tan bonic, jo penso que són uns responsables. Tindríem un greu problema sense la indústria. Altra cosa és que vulguem que la indústria canviï, que ho volem. La indústria demana més formació. De la indústria depèn que hi hagi universitat, que hi hagi instituts de formació. La indústria aporta llocs de treball més qualificats, més estables en un moment de molta incertesa laboral. I feines més qualificades i més estables vol dir més sous i vol dir millors pensions, no oblidem. A l'entorn de la indústria es genera, doncs, l'educació, la universitat, es genera tot un complex d'entitats i d'empreses de serveis de mecànica, d'electricistes, de neteja, de transport, i genera també la recerca. A Tarragona, no sé si som prou conscients, tenim un institut de recerca a nivell mundial, l'Institut Català d'Investigació Química, un institut centrat en l'estudi, en la recerca de la transformació energètica i de la generació de nous materials. Ens falta una cosa per tenir el cercle virtuós. Ens falta un accelerador d'empreses que tregui startups, emprenedoria, noves empreses vinculades precisament amb aquest sector. Perquè el món, ara mateix, la col·lectivitat, té uns quants grans problemes. De normes generals, poquets, però un és el canvi climàtic. A Tarragona ho tenim tot per poder ser una ciutat capdavantera amb la lluita contra el canvi climàtic i amb l'economia global. Aquest sí que és un projecte de ciutat important i a nivell del segle XXI. I sabem que la indústria porta inconvenients. En som conscients. Totes les activitats econòmiques en porten. La indústria porta l'inconvenient de les emissions, ho sabem, s'han de regular. I amb això som molt exigents. Serem tremendament exigents per dues raons. La primera raó és la salut de la gent. La salut de les persones és innegociable. Però la segona raó és
que la lluita contra les emissions o per millorar el cel demana més inversió. I més inversió és la millor garantia per la no obsolescència de la nostra indústria. Des de l'Ajuntament hem treballat, des del nostre grup municipal, seriosament, en dos temes. Un tema que pot ser recurrent, que tots ho hem fet, és la millora d'infraestructures viàries, ferroviàries, connexió portuària. Però hem fet una cosa de la que estem molt orgullosos. El nostre grup municipal vam iniciar la demanda de que el polígon de Tarragona es pogués connectar a la xarxa elèctrica amb un sol endoll, el que es diu un circuit tancat. Això permet una rebaixa substancial del preu de l'energia. I això permet competitivitat de la nostra indústria amb la indústria alemana, belga i holandesa. Aquesta iniciativa, nascuda del nostre grup municipal, que va acabar amb la creació institucional, s'ha portat després al Parlament Europeu i al Congrés de Diputats i Senat espanyols. I seguirem insistint-hi. Però, evidentment, la ciutat viu de més coses. L'economia de la ciutat ha de ser diversa perquè s'hi viva. I si hi ha una economia vinculada a la ciutat, una economia que ens estimem i que valorem moltíssim, és el petit comerç, és el comerç local. El comerç local és l'essència de qualsevol ciutat. De fet, si pensem una mica, ciutat i comerç estan vinculades. El moment que passem de viure en castells a viure en ciutats és el moment de l'intercanvi, i sobretot de l'intercanvi comercial. I el comerç de Tarragona viu una situació difícil, molt estressada i molt difícil per dues grans raons. Una, els grans polígons que hi ha a l'exterior de la ciutat, polígons comercials, i l'altra és per competència del comerç electrònic com passa tot arreu. Davant d'això hem de donar resposta. No ens quedarem parats veient com els comerços tanquen. La resposta ve de dos tipus. Una és urbanística. Si volem que el comerç del centre, dels barris, funciona, ha de donar gust anar als centres i als barris. Voreres desfetes, mals espais públics, inseguretat, no fan ciutat, no fan comerç. Necessitem, doncs, una actuació claríssima a favor de més aparcaments, a favor de millor comunicació, a favor d'un carrers més còmodes per anar-hi. Perquè el comerç, al final, és vida de ciutat, és seguretat. I l'altre problema, ja ho hem dit, que és el comerç electrònic. Nosaltres l'hem d'afrontar des del coneixement. Volem fer un observatori del comerç per afrontar les dificultats del comerç des d'un punt de vista urbanístic, però sobretot des d'un punt de vista tècnic. Mirant quins són els millors exemples que hi ha als altres llocs, mirant com s'enfronta des d'altres llocs aquesta competència internacional que és el comerç electrònic. I vull parlar-vos del turisme. Totes les ciutats, totes, fan servir el recurs del turisme i Tarragona no pot ser menys, de cap manera. Tarragona té, i això no és cap novetat, no diré res nou, un recurs molt potent que és el patrimoni. Sincerament, penso que el patrimoni de Tarragona està molt mal gestionat, molt desaprofitat. Però és que, a més, jo vull proposar una cosa, perquè no som valents i també innovadors en aquest camp, perquè no fem coses que no es fan en altres llocs, perquè no posem el patrimoni que tenim en diàleg amb la cultura contemporània. Tenim artistes contemporanis en totes les branques. Per què no fem que a determinats dies de l'any, a través de festivals, a través de com sigui, hagi un diàleg interessant, modern, nou, entre patrimoni i cultura contemporània? Això seria una cosa nova, i això posaria Tarragona realment en una situació d'innovació. I hi ha una altra cosa també. Si volem que aquesta infraestructura hotelera nostra, que realment és feble, s'ampliï, s'ha d'ampliar a través de treure gent i que estigui més dies. I això ho podem fer posant en valor, com ho va dir la Joana Saragossa, posant en valor les nostres comarques. Tarragona ha de ser la porta d'entrada a aquestes meravelloses comarques que tenim, aquest meravellós patrimoni natural, Montsant, la Serra de Prades, el Delta de l'Ebre. Tarragona és la porta d'entrada. I com ho he dit, com pot ser que una ciutat que podria capitalitzar, que podria ser la porta d'entrada i l'art de triomf de 6 denominacions d'origen, una qualificada, 6 denominacions d'origen vinícola, no ho aprofitem. Ara que el turisme vinícola està tan valorat. I no em vull deixar de parlar del sector primari. El sector primari, que sabem actualment, amb el que és l'agricultura, l'horta, pràcticament ha desaparegut a Tarragona, però tenim la pesca. Tenim la pesca, tenim i sabem les dificultats que està passant, sobretot la pesca de la llum. Ells saben, vosaltres sabeu, que Esquerra està al vostre costat. Esquerra valora moltíssim la feina que esteu fent, no només pel nombre de barques i famílies que pugui haver,
sinó pel que representa, perquè sense pesca el Serrallo no té sentit, seria un escenari. I Tarragona, sense un Serrallo viu, no té sentit. Tarragona té el Serrallo al seu ADN. Mireu, hem parlat de treball, de complementarietat, perquè hi ha una cosa que és molt important. Una ciutat que no tingui feina, que no tingui treball, que no tingui treball qualificat, que la gent hagi de marxar perquè es guanyi la vida, no té futur. Per això pensem que el futur està al treball. Parlarem ara d'urbanisme social. Mireu, el sentit de l'urbanisme en una ciutat no pot ser altre que generar convivència. No és fer cases, no és només atendre unes necessitats d'uns inversors privats. L'urbanisme ha de pensar i ha de generar convivència. Per això és molt important que, de veritat, les regnes de l'urbanisme estiguin en mans públiques i no en interessos privats. Nosaltres hem sigut molt clars i ho seguirem sent. Nosaltres volem modificar, volem revisar el POUM. I volem fer-ho perquè és obsolet. Els criteris en què es va fer, en aquests moments, no són vàlids ara. Després del POUM hi ha hagut una crisi enorme que ha canviat no només el context urbanístic, sinó el context social, laboral de la nostra societat. El POUM és obsolet. Els criteris, aquella idea de que els pisos sempre pujarien de preu i per això era bo comprar pisos i construir i anar ampliant, no és certa. No és certa. Els pisos ja no pugen de preu. Van davallar. A conseqüència d'això, molta gent va perdre la feina. Centenars de milers de persones van perdre la casa. I per això tenim ara molta gent sense casa i cases on no hi viu ningú. L'altre motiu és que tenien les previsions demogràfiques que han quedat absolutament dissoltes. Es va parlar d'una Tarragona de 250.000 habitants d'aquí a poc. No en tenim gairebé ni la meitat. No serà així, no és així. No hi ha cap motiu perquè vingui gent aquí, moltíssim. I menys ara que l'economia no es basa tampoc en la força extensiva de treball. No té sentit aquest. I tampoc té sentit, per tercer motiu, que és que no planteja la regeneració, la recuperació, la rehabilitació de la ciutat com a objectiu, sinó el creixement. És, per tant, un POUM que no ens serveix. Els nostres principis urbanístics són uns altres. Són la sostenibilitat, és la regeneració urbanística i és la preservació d'aquests espais amb més valor natural. Per això, els nostres objectius de ciutat passen per tres coses. Primer que res, passa per cohesionar la ciutat. Passa per cosir ponent, al nord, al centre, a través del riu Francolí. Ara mateix el riu Francolí és una cicatriu enorme que separa la ciutat. L'hem de convertir en un pont. Ha de deixar de ser una muralla. I per fer-ho hem de fer actuacions que siguin conseqüents. Volem preservar els espais amb més valor paisatgístic, boscos, platges. Són espais que són d'ús comú, de tothom. Per això, clarament, per això, no ens agrada aquest projecte de la Budellera. No ens agrada un projecte que, perquè ens fem una idea de la seva dimensió, és 5 vegades més, 5 vegades l'actual Vall de la Rabassada. Perquè fem idea de la dimensió, seria com posar la població de Torredembarra dins de Tarragona. I per això no ens agrada. I definitivament el que volem fer és regenerar el centre de la ciutat. Quan dic el centre, me refereixo a aquella part històrica que va des de la Part Alta fins al Serrallo, passant per la Rambla, el carrer de la Unió, etc. Aquí a Tarragona, que té més de 150 anys, que ha quedat envellida. Aquí a Tarragona, que té aquells icones, aquells edificis especials que la fan diferent d'altres ciutats. Ara mateix, Tarragona té un problema enorme. Té un problema enorme d'habitatges. I us donaré unes dades. L'any 2012
l'Ajuntament de Tarragona va encarregar el Pla Local de l'Habitatge. El Pla Local de l'Habitatge deia, entre altres coses, que a Tarragona hi havia 15.000 pisos. Què ha fet l'Ajuntament? L'Ajuntament ha encarregat l'estudi, els professors universitaris, l'ha quadernat, suposem que l'ha pagat, i està en una estanteria. És una estanteria que ni el diagnòstic ni les mesures que s'han de prendre n'ha fet el mínim cas. No s'ha vist per res. I neguen aquesta realitat. Diuen, no, això no pot ser. És impossible que hi hagi 15.000 pisos buits. On són? I nosaltres diem una cosa, diem, compteu-los, feu un inventari de quants pisos hi ha. Dieu on són aquests pisos, mireu els pisos buits que hi ha a Tarragona, dieu on són, dieu de qui són i dieu en quines condicions està per poder actuar. I això em porta al cap un article recent del rector Xavier Grau, Francesc Xavier Grau, parlant de la regió del coneixement. Ell diu que aquelles coses que es poden mesurar no es poden controlar i definitivament no es poden solucionar. I aquestes coses cal que se solucionin, que s'arreglin. Perquè us donaré una altra dada. L'Agència Catalana de l'Habitatge, amb un treball recent, fa una relació de les ciutats segons els seus pisos amb problemes estructurals. Pisos en què difícilment s'hi pot viure. I buscant la relació veig que Tarragona té el 5% de pisos amb problemes estructurals. Clar, jo no sé vosaltres si aquesta xifra, el 5%, no vol dir res. A mi particularment no. I miro ciutats que a mi em sembla que poden estar envellides. Per cascs antics. Penso, no sé, en Valls, penso en Tortosa, penso en Reus, i anem més lluny, en Terrassa, Sabadell, i resulta que aquestes ciutats tenen entre el 1,2 i el 2,5%, una d'elles, com a màxim, de pisos en mal estat. Tarragona té el 5%, el doble que té més. I si busco el top 10 de ciutats catalanes amb problema de degradació d'habitatges, resulta que Tarragona no està al top 10, no, està al capdavant. Aquesta és una trista realitat, és un problema sobre el qual no podem acotar el cap com està fent l'Ajuntament actual. I per fer això volem proposar solucions, no ens quedarem aturats, ho hem de capgirar i hem d'anar on hi ha coneixement. I per això tenim un compromís de fer un concurs públic de projectes per regenerar la ciutat. Un concurs que ha de tindre 3 condicions. La primera condició ha de ser que tingui una mirada transversal, perquè el problema habitacional s'ha d'arreglar a la vegada que el problema de mobilitat, de comerç, educatiu, de seguretat, de convivència, els problemes socials diversos. Només des d'una òptica holística i transversal podem fer front a aquest problema. La segona condició és que es compti amb la participació dels ciutadans, no al final. No vull dir que hi hagi 4 o 5 projectes i que la gent agafi i pugui votar-ne un. No, això no serveix per res. Volem que amb el propi procés, amb la pròpia generació de l'estudi, es compti amb la gent. Ningú millor que la gent que hi viu o qui treballa pot donar solucions i pot explicar realment com està la ciutat. I tercer, importantíssim, això demana un compromís de tota la ciutat, un compromís global de tots els grups de l'Ajuntament, perquè hi haurà mesures que es poden prendre en pocs dies o en poques setmanes, però hi ha mesures que potser tardaran anys. Demana, doncs, un compromís, perquè ara mateix la regeneració del centre és un problema absolutament prioritari. Mireu, nosaltres volem derrotar la decadència generant convivència. Necessitem un projecte comú de ciutat que abarqui a tothom, des de Ferran fins a Bonavista i des del Serrallo fins a Sant Salvador. Perquè només amb un problema, amb una intenció comuna de treballar a la vegada, podem construir realment urbanisme social i fer una Tarragona pròspera de veritat. Seguim. Vosaltres coneixeu alguna ciutat potent, emergent, que tiri endavant, que no tingui la cultura com un eix d'inclusió social, com un eix principal? Mireu, ara em ve una cosa al cap i fa una mica de parèntesi.
Quan penso en una ciutat brillant, una ciutat que ha deixat un llegat més enllà del lideratge puntual, cadascú pot tindre algun al cap, jo penso, sincerament, en la Barcelona de Pasqual Maragall. Penso en la Barcelona de Pasqual Maragall i penso en que Maragall tenia un cercle íntim, un cercle de persones els quals sovint es reunia i ajudaven a generar pensament. Aquestes persones eren Oriol Bohigas, arquitecte, era Maria Aurèlia Capmany, escriptora, i era Xavier Robert de Ventós, un filòsof. Imagineu-vos, un arquitecte, una escriptora i un filòsof generant coneixement, generant idea de ciutat. Perquè darrere d'una ciutat viva ha d'haver una ànima. I l'ànima de la ciutat només pot venir a través de la cultura. Sovint passa, i aquest ajuntament no és una excepció, que confonem cultura amb programació cultural. I al final, la cultura de l'Ajuntament és per a aquella gent que pot anar al teatre, i per ningú més. No, nosaltres volem fer de la cultura una eina, un instrument d'igualtat. És importantíssim. A Tarragona tenim, ara més que mai, una generació potentíssima de creadors, d'intèrprets, d'agents culturals. Tenim també uns dèficits d'infraestructures culturals enormes. L'any 2010 es va fer el pla d'equipaments culturals i d'allò no s'ha fet res. Seguim sense tenir un auditori, però seguim també, sobretot, amb un dèficit de biblioteques que fa vergonya. I la biblioteca, penseu, que és la porta d'entrada de la canalla, dels nens, al món de la cultura. Malgrat aquestes dificultats, aquesta falta d'espais, ens hem d'amarar de cultura. No podem prescindir d'ella. La cultura ha d'estar viva, ha d'estar al carrer, l'hem de sentir. I hem de fer tot el possible per fer cultura allà on puguem. Per això volem convertir els centres cívics en autèntics centres cívics i culturals de proximitat. Imagineu-vos les sigles, CCCP, els que som una miqueta vells ens aboquen alguna cosa, i volem fer de la Rambla, del Banc d'Espanya, el CCCR, el Centre Cultural i Cívic La Rambla, perquè el centre de Tarragona no té ni un sol equipament cívic. Mireu, crec que la millor manera d'expressar el que sento per la cultura segurament no és dient paraules meues, sinó dient el que una persona que es diu Francesc Xavier Xamà va escriure en un article recent, que si em permeteu us llegiré. Xamà diu: si volem una sola Tarragona, i crec que aquest és un desig irrenunciable, cal invertir en recursos humans i econòmics. Ara que som a l'era de la globalització, globalitzem també la cultura. Cal despertar interès per la cultura. Pensem que no poques llars malviuen culturalment d'alguns programes de televisió porqueria. Les institucions han d'afegir un plus d'esforç per esmenar la falsa cultura ambiental del consumisme, l'individualisme i la desvaloració del fet cultural. Els emigrants han vingut de regions o països llunyans per buscar feina, un dret fonamental, però se'ls ha de facilitar també l'accés a un altre dret, el de la cultura. Que sàpiguen valorar la riquesa patrimonial acumulada de la nostra Tàrraco, les manifestacions culturals de Catalunya, la llengua del nostre país. Que sàpiguen discernir el que veuen i escoltin amb criteri propi. Que se'ls ajudi a participar. També és un dret humà. En la vida del poble del qual formem part, des del primer moment que van trepitjar la nostra terra, els edificis es veuen i se'n miren des de lluny, amb les seves pedres de temps passats. Els que han nascut a Tarragona i els que han sigut adoptats també haurien de ser respectats per la seva cultura, perquè tots són pedres de la mateixa ciutat. Cultura, en definitiva, és dignitat, és cohesió social, és important, activitat econòmica, en parlarem, i és
projecció de ciutat. La cultura es fa tots millors, més crítics, més inclusius. Creieu-me, una ciutat que no està compromesa amb la cultura no pot ser una ciutat pròspera. Mirada metropolitana. Mireu, hem acabat parlant de cultura i us he parlat de la cultura com a activitat econòmica. La cultura forma part d'un sector que és el sector quinari. El sector quinari és el sector de serveis que no té com a objectiu últim el lucre, sinó el benefici general. És un sector de serveis molt vinculat a les ciutats. Per què? Perquè són serveis especialitzats que necessiten prou demanda, allò que se'n diu prou massa crítica perquè funcionin. Per exemple, en medicina, una operació molt especialitzada, determinada tema, només podrà ser atès si hi ha suficient demanda. Si un metge ha d'operar una vegada a l'any, jo diria que millor que no t'operi. Necessitem això. Llavors la cultura és molt important perquè es vincula amb uns canals de distribució, d'actuació, i necessita precisa una mirada superior a la ciutat. Però no és la cultura només, necessita més coses, ho necessitem tots, perquè som una unitat de treball i d'habitatge. Actualment, la gent viu a qualsevol indret del Camp de Tarragona i treballa en un altre. I segurament fa oci en qualsevol d'aquests llocs. I la gent se trasllada. I els problemes ja no són locals. Els problemes que tenim ara mateix, de mobilitat, de medi ambient, de salut, d'accés a la cultura, d'urbanisme, són problemes que ens rebasen. Per tant, si el problema no és local, hem d'aprendre a buscar solucions més àmplies. I aquestes solucions les trobarem cooperant amb la ciutat del costat, sent complementaris i fent-nos forts. Manuel Castells és un sociòleg al qual jo admiro molt, segurament és el sociòleg espanyol més important, nascut a Múrcia, treballa fa anys a Barcelona. Manuel Castells, fa una quinzena d'anys, va escriure un llibre que era La societat en xarxa. I què ens deia Castells? Doncs deia que per damunt de les administracions l'economia genera uns nodes de potència. I això en una economia global és molt important perquè és la manera de connectar una economia amb altres parts del món. I siguem sincers i siguem clars, l'economia de Tarragona, de 130.000 habitants, té unes possibilitats. Però l'economia de Tarragona, sumada, complementada amb la capacitat turística, amb la logística, amb la de la indústria agroalimentària de les ciutats del nostre entorn, realment es pot donar la força i la brillantor per poder ser un node potent, per poder competir globalment. En certa manera de cap hi ha aquestes batalles de campanar. Hem de cooperar i donar-nos les mans amb les ciutats veïnes si realment volem ser una ciutat pròspera de veritat. Mireu, arribem una mica al final de la presentació. A mi s'ha fet molt curta. I us vull agrair de veritat, de tot cor, que heu dedicat aquesta estona a parlar d'aquesta part del món que tant ens estimem, que es diu Tarragona. Hem tingut l'ocasió de parlar de valors. Hem parlat dels valors republicans de l'honestedat, de la transparència, del bon govern. Hem parlat també de la participació. L'important que és que el ciutadà es faci seva la ciutat i com ho farem nosaltres a través dels consells de districte. Hem parlat del treball, de la importància de tenir una economia diversificada, forta i en futur, de la importància de l'urbanisme social, d'aquell urbanisme pensat en clau de convivència, d'aquell urbanisme que nosaltres a Tarragona volem que sigui cohesió entre centre, ponent i nord, que volem que sigui recuperació i regeneració del centre urbà més degradat i volem que sigui la posada en valor d'aquests espais amb més valor paisatgístic. I volem també que revitalitzin tota la força aquell projecte d'anella verda
que després de sortir nosaltres del govern va quedar en stand-by. I volem la cultura com un valor central de la ciutat, la cultura com a igualtat d'oportunitats, la cultura com a cohesió social, la cultura també com a activitat econòmica i projecció de ciutat. I com no, aquella mirada metropolitana, aquella mirada de treballar al costat dels pobles que són veïns per poder realment afrontar els reptes del segle XXI. Mireu, estem davant d'un repte enorme. Estem davant d'un repte enormement il·lusionant. Segur que és el repte més gran que mai haguem pogut fer junts. Jo us asseguro que ho donaré tot. Tot. Estic segur que vosaltres, amb la vostra immensa generositat i el vostre amor per Tarragona, compartireu aquest camí. Perquè tots volem el mateix. Tots volem que Tarragona estigui al quadrant de la prosperitat, que és on necessitem que estigui. Moltíssimes gràcies.